Curs de Fonaments de la Ciència. Les cèl·lules. Això és una tradescància. A alguns els deu ser força familiar perquè és una planta de jardí molt freqüent. Observin les flors de tradescància, especialment els pèls blancs del centre de la flor. Mirin els pètals, de color rosat, els estams plens de pol·len groc i els pèls blancs del voltant. Comparin la mida dels òrgans amb aquesta línia, d'1 mil·límetre de llargada. La flor sencera té de 5 a 6 mil·límetres d'amplada i els pèls que ens interessen tenen uns 2 mil·límetres de llargada. Això és, doncs, el que podem veure. Els pètals, els estams plens de pol·len groc i els pèls blancs al seu voltant. Ara ja es poden veure els detalls de les cèl·lules individuals. Cada pèl està format per un gran nombre de cèl·lules. Aquí en tenim 4. Tota la planta està formada per cèl·lules, els estams, els pètals i els pèls blancs. Però als pèls blancs hi podem veure cèl·lules individuals més o menys aïllades. Observem-los més detalladament. Així. Concentrem-nos en una única cèl·lula. La superfície sembla com gravada. Presenta un relleu. Hi ha alguns detalls que hauríem d'analitzar abans de continuar. Per conèixer més detalls de l'estructura, hem d'usar un microscopi més potent, com aquest. Veiam. Enfocarem la banda exterior de la cèl·lula. S'hi poden veure algunes gotes blanques en moviment. Les ignorarem perquè, de fet, són a l'interior de la cèl·lula. Concentrem-nos en les línies fosques en moviment, que sí que són a la superfície. Mirarem de diferenciar les línies i d'aconseguir una imatge més clara i nítida. Ja hem posat més augments. Ara tot és molt més gros. Concentrem-nos en les línies fosques en moviment. Semblen molt més grosses, però tampoc no s'hi observa cap detall. La imatge no és pas més nítida. La definició no ha millorat. Per observar més detalls haurem de seguir una altra estratègia. Tornem enrere i analitzem una altra vegada la superfície amb el microscopi òptic. Aquí tornem a tenir la superfície amb les gotes i les línies en moviment. Ara utilitzarem un microscopi completament diferent. Un microscopi en el qual, per il·luminar l'objecte, s'usi una radiació de longitud d'ona menor. S'hi observen força més detalls. Aquesta fotografia l'hem obtinguda amb un microscopi electrònic d'escandallatge. És un aparell especialment útil per analitzar les superfícies de cèl·lules que reflecteixen els electrons. Com que els electrons tenen una longitud d'ona menor que la llum, proporcionen una definició millor. Deixarem això de banda i mirarem d'observar la superfície a una distància major. Sembla la superfície arrugada d'una nou. Les línies blanques corresponen a les línies fosques que hem vist abans amb el microscopi òptic. Si tirem enrere, podem veure tota la cèl·lula. L'augment no és major, potser fins i tot és inferior al d'abans. Però la definició és infinitament millor. Amb aquesta tècnica es pot obtenir una fotografia clara i ben definida d'una superfície. També ens interessa analitzar detalladament l'interior cel·lular. Per això haurem de tornar a utilitzar el microscopi òptic perquè amb el microscopi electrònic no es pot observar l'interior de les cèl·lules vives. Enfocarem les parets cel·lulars transparents i ens mourem una mica pel pèl de tradescància. Enfocarem i incrementarem els augments. Aquests cossos petits de color fosc que es mouen són mitocòndries. El més important és que estan en moviment, no són estàtiques. L'interior de la cèl·lula està en continu moviment. Observin com avancen per unes línies que semblen carreteres.
De fet, aquestes línies són les fibres citoplasmàtiques. Travessen aquesta zona clara del mig, que forma part d'un vacúol ple de fluid. El cos de l'esquerra, el més gros, ja ho deuen haver endevinat, és el nucli, el principal centre de control. El nucli està al corrent de tot. El més important és recordar que tot està en moviment, que es tracta d'un estat dinàmic. A l'interior de les cèl·lules vives tot es mou. Orgànuls que es desplacen al llarg de fibres citoplasmàtiques, mitocòndries amunt i avall, i observin que la major part del citoplasma és a les vores de la cèl·lula. Les fibres són molt fines. De seguida analitzarem una altra cèl·lula. Ja veuran com a totes les cèl·lules passa el mateix. Mirin, les fibres i el nucli al mig. Un moviment completament organitzat, però tot s'està movent. Potser a partir de les diapositives i de les fotografies de seccions cel·lulars no n'hauríem tret aquesta idea. Però per observar l'interior de les cèl·lules amb més detall i saber-ne més coses, com podem aturar tot aquest tràfic? Quin és el millor sistema? Imaginem-nos que això és una cèl·lula. Com podríem saber què hi ha dins? Naturalment, obrint-ho. Molt bé. Això no ens ajudarà gaire, perquè s'ha barrejat el contingut. Hem d'usar una tècnica més sensible. Hem de fixar el contingut perquè no es mogui. Fa un moment hem bullit aquest ou. Aquí hi ha el rovell i la clara. No s'han barrejat gens. Podem fer més d'una rodanxa, així. Si separem les rodanxes, veurem que la forma del rovell canvia. Amb aquesta informació sobre el canvi de forma, podem elaborar un model de com es distribueix l'interior de la cèl·lula si ens imaginem que això són talls d'una cèl·lula. Els ensenyarem el que volem dir amb un model. No hem de fer tots els talls en la mateixa direcció. Podem fer un tall en aquesta direcció, aquí tenim el rovell i la clara, o en aquesta altra. Així disposarem d'informació sobre les 3 dimensions de l'estructura. Si volem construir un model, com més informació tinguem, millor. En aquest model d'ou, aquí tenim el primer tall. I això és el rovell. I aquí el segon, amb el rovell envoltat de clara. Però algun tall més, com aquest, ens pot donar alguna sorpresa. Ja coneixem el principi del mètode. Vegem ara com s'aplica als teixits vius reals. Aquí tenim una fulla de tradescància. L'aguantarem en aquest tros de patata, perquè no caigui, i després en tallarem seccions amb aquesta navalla. Mullarem una mica la navalla perquè la secció s'hi aguanti. Així. Aquesta l'eliminarem. I aquesta la posarem a la placa. Aquí tenim les seccions de fulla. Mirem-ne una al microscopi. A un nombre elevat d'augments, aquest és l'aspecte de les cèl·lules. Els detalls, però, no es veuen gaire bé. Per diferenciar els detalls, ens valdrem d'un altre truc i afegirem un colorant. El colorant tenyeix les parets cel·lulars de totes les cèl·lules.
Ara es poden veure molt millor que abans. Aquesta tècnica de tallar seccions tant es pot utilitzar amb teixits sencers com amb cèl·lules individuals. Aquestes seccions cel·lulars individuals es poden analitzar amb un microscopi electrònic. Això és una secció d'una cèl·lula. És una cèl·lula d'una planta verda, vista amb un microscopi electrònic. Si usem una sèrie d'aquestes seccions, podem elaborar un model de la cèl·lula. Aquí el tenim. A la part de fora hi ha la paret cel·lular. A l'interior, el citoplasma. Al citoplasma hi ha els cloroplasts, de color verd, ja que contenen el pigment clorofílic. Aquí n'hi ha un altre, i aquí un altre. Les fibres de citoplasma que travessen el vacuol, i en una de les fibres, una mitocòndria. Aquí, a la part de baix de la cèl·lula, hi ha el nucli. Deixem de banda les cèl·lules mortes i tornem a les vives. Això és una herba que creix als estanys. Com la tradescància, és molt útil en aquesta classe d'experiments perquè té unes fulles molt fines. Prou fines per veure-hi cèl·lules vives. A mesura que ens hi acostem, anem distingint les cèl·lules. Les cèl·lules que constitueixen la fulla estan envoltades d'una paret cel·lular i a l'interior hi ha el citoplasma, el nucli i els altres orgànuls. Observin una altra vegada que el contingut de la cèl·lula està en moviment. Aquí es poden veure amb més detall els cloroplasts, aquests cossos arrodonits de color verd, i les mitocòndries, més petites. Podem veure clarament com els cloroplasts es mouen pel citoplasma deixen una banda de la cèl·lula i es desplacen per una de les fibres citoplasmàtiques. També hi ha mitocòndries en aquesta fibra. Els cossos d'aquest grup de cèl·lules també es mouen. Aparentment, ho fan independentment els uns dels altres. Ara observarem algunes cèl·lules animals. De fet, seran cèl·lules meves. Per això m'he punxat el dit i he posat algunes cèl·lules de sang sobre un portaobjectes on també hi havia cèl·lules de tradescància. Què es veu? Enfocarem una mica i mirarem d'observar els dos tipus de cèl·lules alhora. Allà es poden veure els glòbuls rojos. I si movem la preparació una mica, així, a la dreta, al costat del pèl de tradescància, hi ha un glòbul roig. El primer que notem és la diferència de mida. És una característica ben comuna. La mida de les cèl·lules animals i vegetals acostuma a ser bastant diferent. No és una característica exclusiva d'un teixit líquid com la sang.
veient quin aspecte tenen les cèl·lules de sang en un medi més natural, un cos. El cor bomba glòbuls rojos cap al cos. Es mouen per capil·lars molt fins a una velocitat considerable. Allà n'hi ha alguns que es desvien per un capil·lar més petit i realitzen una funció molt important, subministrar l'oxigen dels pulmons als teixits i emportar-se'n el diòxid de carboni. Mirin com aquestes cèl·lules més pàl·lides i menys brillants es mouen de manera diferent. Constitueixen un altre tipus de cèl·lula de la sang, els glòbuls blancs. No tenen pigments i realitzen una funció molt diferent. Observin com surten dels capil·lars i entren als teixits del voltant. La seva funció consisteix a eliminar i destruir el material estrany que envaeix la sang. La sang és, doncs, una barreja de dos tipus principals de cèl·lules que realitzen funcions molt diferents. Els glòbuls blancs i els glòbuls rojos. Si volem examinar aquestes cèl·lules amb més detall, les haurem de separar les unes de les altres, purificar-les i obtenir grans quantitats de cadascun dels dos tipus. Quin procediment seguirem? Podem aprofitar-nos del fet que els glòbuls rojos són més densos que els blancs. Si deixem reposar un tub ple de sang després de prendre algunes mesures per impedir-ne la coagulació, els glòbuls rojos precipitaran al fons i a sobre es formarà una capa de glòbuls blancs menys densos. Podem accelerar la precipitació per mitjà d'una centrifugadora. Ja està. Els glòbuls blancs formen una capa sobre els glòbuls rojos. Examinarem primer els glòbuls rojos. Aquí en tenim alguns vistos amb un microscopi electrònic d'escandallatge. Aquí en tenim un observat a molts augments des d'un altre punt de vista. A partir de la informació que proporcionen aquestes fotografies, podem construir un model de glòbul roig. Aquí el tenim. El perfil de la cèl·lula és circular i al mig està enfonsada. Si en fem una secció, això és el que veurem. Per on hem de tallar la cèl·lula per veure això? Passem ara als glòbuls blancs. Comparem-los primer amb els glòbuls rojos. Això és una fotografia al microscopi electrònic d'escandallatge. L'aspecte és força diferent. I la secció també ho és de diferent. A l'exterior hi ha una membrana que envolta tota la cèl·lula. A l'interior, el citoplasma i algunes mitocòndries. Aquí en tenim una. Ara es veu millor que abans. Al centre de la cèl·lula hi ha el nucli amb una membrana que el separa de la resta de la cèl·lula. Fins ara hem observat cèl·lules de procedència molt diferent, dels pèls dels estams, de fulles verdes i de la sang, i hem utilitzat diverses tècniques per conèixer l'estructura. Però si volem fixar el teixit, seccionar-lo i tenyir-lo, no podem evitar fer-lo malbé, distorsionar-lo, tot i que l'objectiu principal de les tècniques microscòpiques és reduir aquestes distorsions i provocar el mínim d'alteracions possible. El que hem vist s'assembla molt a la cèl·lula viva real. Hi ha una tècnica que encara no els hem mostrat que es basa en un altre mètode per reduir les alteracions. Amb aquesta tècnica la cèl·lula es congela instantàniament. Després es trenca i la superfície es tracta de manera que es pugui veure al microscopi electrònic. Això és un glòbul blanc tractat amb aquesta tècnica de criofracció. De seguida es veu que la imatge dona una sensació de 3 dimensions. Aquesta sensació s'aconsegueix perquè la fracció no és completament plana, sinó que segueix les línies de feblesa de la cèl·lula. A la banda de fora hi ha la membrana cel·lular i a l'interior hi ha una varietat d'orgànuls associats a la membrana, entre els quals hi ha algunes mitocòndries. En alguns llocs surten cap enfora perquè la fracció ha passat per sobre de la superfície i en altres punts van cap endins perquè la fracció hi ha passat per sota. El centre de la cèl·lula està ocupat pel nucli. Aquesta tècnica ofereix una visió molt interessant de la coberta del nucli.
Aquí i aquí es pot veure la banda exterior de la membrana nuclear. És una superfície molt granulada. Però aquesta és la banda interior entre les dues membranes que constitueix la cobertura nuclear. És una superfície granular força arrugada. Aquesta característica no es pot observar en cap altra tècnica. Això és l'interior del nucli. Aquesta tècnica suposa, doncs, una altra manera de reduir les alteracions i proporciona una visió molt particular de l'interior cel·lular. No els volem deixar amb una fotografia d'una cèl·lula congelada, per molt bonica que sigui. Volem que pensin en les cèl·lules vives. El que voldríem que recordessin d'aquest programa és que les cèl·lules vives són estructures dinàmiques en moviment.